Som un equip de monitors i monitores de l'escola que estem atenent els xiquets des de les 12 a les 2:30. La faena és atendre els xiquets, són 4 torns el que fem en tot el mitja hora. Aleshores, abans d'entrar els xiquets, nosaltres preparem les taules en les safes, fiquem el dinar, els xiquets entren, s'han llevat les mans, clar, i nosaltres estem atenent els xiquets en tot moment, quan necessiten alguna cosa, quan algun mitjà no les agrada, doncs nosaltres estem fent l'esforç també que el tasten tots els aliments. Netegem cada torn, desinfectem les taules i desinfectem tots els asientos perquè els xiquets després de la següent torn entren en tot desinfectant. En segon de primària passen ja per la barra perquè són autònoms els xiquets i aleshores passen per la barra i es fiquen el dinar i se senten en la seva. Cada monitora ja està en el seu equip, els xiquets estan sempre ben atendents. Tenim també els xiquets que tenen intolerància i també sabem perfectament, cada monitora sap perfectament les intoleràncies de cada grup de xiquets que tenen.